Ara mateix, el Club de Futbol Vilanova, doncs amb aquests dos darrers empats, recordem que el primer dia va perdre a casa contra l'Horta i que en aquestes dues darreres jornades empat a Rubí i empat a casa en aquest partit, que vam poder seguir també en directe per Canal Blau, FM i pel nostre canal de YouTube, i on va empatar contra el Canvialet. Per tant, els dos equips es plantaran a la quarta jornada sense guanyar. El Canvialet, tres empats en tres setmanes. Déu-n'hi-do, ha estat tot molt igualat i jo penso que és la gran notícia, que al Vilanova li està costant aquest inici de temporada, però és que a tothom li està costant horrors encadenar victòries. Un Club de Futbol Vilanova que, ho hem de dir així, va ser pitjor que el canvi d'alet a la primera meitat, amb algunes mancances defensives importants. Per exemple, aquesta acció en Jaume Ramoneda li guanya l'1 contra 1 a Dani Rubio i acaba veient com Albert Alfonso evita el primer gol. Això és només començar, eh? El Vilanova, que no acabava de tancar la seva àrea i això permetia que el canvi de l'Ed la trepitgés. Aquí ho intenta Saliu, l'ex de la Unió Esportiva Sitges, torna a sortir tapar absolutament providencial Albert Alfonso. Va ser el millor, el porter del Vilanova en la primera meitat, i malgrat això, després el futbol acabaria sent molt cruel amb ell, perquè acabaria sortint a la imatge, en la fotografia d'un gol tonto on els hi hagi i que va acabar fent que el canvi de l'Ed s'avancés. Un partit on també va ser cruel el tema lesions. Aquest és Pau Escobar, deixant el camp molt, molt coix, acabaria no podent continuar i, per tant, s'espera un problema greu. I aquesta és la jugada, noi, que acaba amb el gol del canvi de l'Ed. És una pilota que en principi no ha de tenir res, però on entre Aleix Semur i Òscar Morella es miren, Albert Alfonso diu, ja que no hi aneu vosaltres, ja surto jo, però acaba creient-se la Raül Capitán, Capi, un dels emblemes, un dels jugadors franquícia que té aquest canvi de l'Ed, un munt d'anys allà, i al final el rebuig d'Albert Alfonso té tanta mala sort que acaba picant en l'esquena. Entenc que és l'esquena de Raül Capi que fa que s'avanci el canvi de l'Ed. Primer hi ha aquesta indecisió entre centrals i porter i després la mala sort que reboti la pilota i vagi cap dins. Però sí que és veritat que havia jugat amb foc al Vilanova, perquè havia tingut ocasions clares al canvi de l'Ed com per anotar el primer gol, i on realment és veritat que aquí fa de butxí, però havia estat l'heroi Albert Alfonso. Aquesta és claríssima i evita el 0-2. La jugada torna a ser un problema gegant, perquè Saliu Engom es menja Òscar Morell, que calcula malament el vot, acaba encarant l'ex de la Unió Esportiva Sitges i del Sant Boià, Albert Alfonso, però què bé es manté a dalt, eh? És la típica que si vas a baix a tapar, t'acaben passant per dalt i acaba significant el 0-2. Afortunadament, l'errada, si és que hi ha errada, que una part petita sí, del porter del Club de Futbol Vilanova en el gol, queda absolutament esmenada per totes les intervencions que fa abans i per aquella brutal que evita el 0-2. Totalment d'acord. Al final, els porters ja tenen això, que quan tenen una errada, se'ls nota molt. Escolta, pel que fa al Club de Futbol Vilanova, poquet bagatge ofensiu, molt poquet aquest xut, que pica en un defensa i que acaba traient... que fins i tot pica en un propi jugador del Vilanova. Una falta directa de Pol Sánchez, era el gran nom el dia del retorn de l'ex del Terrassa al Club de Futbol Vilanova, després de complir un parell de partits de sancions. Havíem vist també una bona centrada de Pol Gimeno, que l'Agi havia acabat rematant de cap molt lluny i que acabaria sortint desviada, i aquesta és una de les més clares també, una rematada al segon pal del Club de Futbol Vilanova i que acaba traient la defensa com pot del canvi de l'Ed. Lluís Macià, evidentment, havia de moure coses perquè l'equip no acabava de rutllar. Sobretot, havia cedit molt i havia arribat poc. Ja no és la teoria de la manta curta, sinó que realment tu estaves generant molt poquet i el rival no estava tenint problemes per xutar i per plantar-se sol davant d'Albert Alfonso. La segona meitat és completament diferent. En la segona meitat veiem un Club de Futbol Vilanova molt més incisiu una altra vegada. Per tant, l'evolució torna a ser de menys a més i on realment genera ocasions de gol. Alguna amb jugades de combinació, d'altres a pilota aturada. Aquest està sent un clàssic ja. Centrada d'Albert Celma al segon pal i Dani Rubio, que intenta tornar a posar la pilota en joc. En aquest cas li acaba sortint massa tancada i bloca bé l'au, Laureano Martoni. Aquesta és una bona ocasió de Raül Capitán, que acaba rematant molt a prop del primer pal, i un conjunt del canvi de l'Ed que tindria la més clara en aquesta jugada. És una pilota que el Vilanova no està contundent a l'hora de desviar, i després el xut d'Aiden és boníssim. Albert Alfonso torna a ser protagonista per bo en el Club de Futbol Vilanova, evitant una vegada més el 0-2. Un Vilanova que ho intentaria i que a un quart d'hora al final centrada de Pol Gimeno, d'ahir entra amb tot, entre Daisa Sahara i el capità Oriol Codina, van a per aquesta pilota com si fos l'última en una final de la Champions, que és com s'ha d'anar, perquè a més segurament d'ahir no seria la principal àrea ofensiva
defensiva a nivell aeri que té el club de futbol Vilanova, però se la creu, l'ataca i acaba fent el gol de l'empat. Un bon gol i Lluís Macià acaba de demostrar que va fer canvis, va tocar coses i va funcionar, va reaccionar l'equip. Un club de futbol Vilanova que després en tindria algun altre i que aquí podria passar de tenir la victòria a la que seria, al final, a la vostra, la pitjor notícia de totes. I és que Pol Sánchez es queda sol, hi ha un frec a frec amb Pol Reñé, però de seguida se n'adonen els propis jugadors del canvi de led que alguna cosa no rutlla bé. I és, malauradament, en el genoll. Lesió important de Pol Sánchez, que aquí demanava que s'esperessin. La jugada és molt bona, la passada ni Rubio arrenca completament en posició correcta. Aquí Pol Reñé s'hi penja, per mi es penja del coll. Si l'àrbitre pita, falta, és ocasió manifesta de gol, i l'expulsa, no passa res, és veritat que després dins l'àrea no, perquè toca bé la pilota, i el problema és que fa un mal gest amb el genoll. Per cert, recriminadíssim pels defenses del canvi de led, que li diuen de tot perquè es pensa que està fent cuento. Sí, és veritat que al principi deuen pensar que s'ha tirat i està exagerant, però sí que és veritat que després, quan veuen que ja s'ha fet mal, doncs ja avisen ràpidament les assistències. Aquí vam tenir un moment de subidón, com diu aquell, perquè vam dir, ostres, no ha marxat amb llitera, està podent fins i tot caminar, va xerrar-ho amb el cos tècnic, amb Lluís Macià, amb Francisco Capa, al final fins i tot salta al camp i va trotant més o menys Pol Sánchez, però ell mateix passa 15 segons i se n'adona que això no és una broma, que el genoll no està bé, i encara que en principi falta el diagnòstic complet, li han de fer més proves, potser sí que és cert que les primeres exploracions apunten a que la lesió podria no ser d'un trencament. Bueno, és a dir, ara mateix signaríem que aquestes primeres exploracions compleixin això que diu que potser és un esquinç al lligament, i ara el que preocupa és el menisc. Quina és l'afectació que té el menisc d'aquest genoll de Pol Sánchez? Recordo, en un Vilanova on ja no va poder jugar Riqui Nogueira perquè a finals de setmana va recaure de la lesió, i que evidentment, sobretot a la part de dalt, ara mateix està que se sosté amb pinces el conjunt de Lluís Macià, perquè si li acumulen les baixes. Va sortir sol Aguado, que és l'autor d'aquella rematada en planxa, una jugada preciosa del Vilanova, amb doble combinació per banda, paret, tot ho fa perfecte. La rematada del sol fins i tot també, però és veritat que l'Aguado, el porter del canvi d'aleta, està molt segur, la rematava un pèl tova, era difícil, però jo penso que és la seva hora, perquè l'Agi no està acabant de funcionar, té accions tècnicament brillants i les alterna amb algunes que posen nerviós i que fan que el públic es mengi les ungles, perquè diuen com pot fallar aquest control, com pot no entendre la jugada. N'hi ha una, per exemple, claríssima, on se li estan marxant dos jugadors cap a la dreta, deixen tot el carril esquerre, però pel centre de l'atac, per Sergi Melero, que té 20 anys, que és un nano que surt de juvenil, veu la jugada, acaba incorporant-se, només li has de donar allà i no la veu. Aquestes coses són les que fa que encara no estiguem veient aquesta versió de l'Agi, que és per la qual ha apostat el club de futbol Vilanova, que és un tio, un nou referent, un nou que ve, que tu mires els informes i allà al País de Gales es va fer un fart de marcar gols, que és cert que amb el Vilassar venia d'una temporada on no va ser titular i on va alternar la posició de suplent amb algunes titularitats, però que el Vilanova ha fet una aposta esportiva, però també econòmica, molt important per ell, i que ara mateix no està discutit, perquè evidentment és que no té més companys a l'eix de la davantera. Pol Sánchez cao, Riqui Nogueira cao, és ell o ell? És ell, i òbviament el que tu deies, Lluís Macià ja no té un altre que o canviar una mica la manera de jugar o donar l'alternativa en sol a Aguado, que ha de demostrar que ha demostrat amb el Cubelles que té qualitat, que té gol, i a veure si té continuïtat amb aquest club de futbol Vilanova. Penso que el sol és perfecte fins i tot per aquests galons, per aquesta responsabilitat, però que s'ho ha de creure. Sol, tu has de creure tu, perquè els altres ja ho veiem, que tens tot aquest potencial, que està envoltat de gent amb moltíssima més experiència que ell i amb molts més quilòmetres tirats, ja no només en aquestes categories, sinó en el món del futbol normal. Fa dos anys estava la Blanca Subur, era juvenil, d'últim any, l'any passat a Cubelles ja rebenta la porta, i aquest any fa el salt, un salt que potser li enganxa una mica en fred, però està hipercapacitat. A més, té un soci molt important en l'equip, que és Capa, que és el tècnic que li dona l'alternativa i l'omple de galons l'any passat a Cubelles, a segona catalana, que no és una categoria qualsevol. Per tant, l'ambient, l'entorn, el té.
l'entorn el té, falta que ell faci també aquest passet, i també que l'entrenador també s'ho cregui, perquè al final és veritat que en aquest inici de temporada, portem més la tercera jornada tot just, però sí que és veritat que li ha costat donar-li l'alternativa sol. Clar, ell ha de treure's aquells dubtes, o aquella angoixa de dir sí, estic per aquesta lliga, jo soc d'aquesta lliga, i a partir que s'ho cregui ell, també transmetrà altres coses i l'entrenador segurament de seguida agafarà el testimoni. Perquè a més el Vilanova ho necessita. Ens plantem a la quarta jornada sense guanyar. Amb sensacions estranyes, perquè el dia de l'Horta perds i podies haver empatat, amb aquella ocasió de frutos, però tu no estàs fent. El dia del Rubí, tot el que no sigui una victòria, doncs grinyola, perquè estàs guanyant una 3 al 85, i perquè aquest cap de setmana, per la primera part no, la primera part, si marxes 0-2, marxes 0-2 i xipunt. Però per la segona sí, l'equip fa una altra vegada un pas endavant i millora molt.